La comparsa Mossàrabs naix un 3 d'octubre de l'any 1948. Els seus fundadors provenien dels moros berberiscos i van arribar amb una idea prou clara que inclús van plasmar en el primer reglament que redactaren, amb una frase contundent que diu «Los abajo firmantes no piensan ver nunca disuelta esta comparsa». Avui, fruit d'aquell somni potent i ambiciós, segueix brollant de nosaltres una doctrina fèrria per continuar aquell primer camí que ens mostraren el senyor Rafael Revert Nadal i els seus amics. Avui som l'herència d'una festa marcada per la il·lusió i el goig de fer gran una de les millors coses que tenim al poble, els nostres moros i cristians. Així, sense perdre l'horitzó, generació rere generació, hem gaudit de tindre magnífics capitans que portaren el domini del bàndol moro als anys 1954, 60, 67, 75, 85, 97 i 2009. De la mateixa manera, hem vist declamar els textos de Cervino davall l'ondejar de la bandera de la mitja lluna, en boca i mans d'amics mossàrabs als anys 1973, 1991 i 2003. La nostra quarta ambaixada arriba enguany a l'abast de dos festers de cor, a l'abast de dos homes que veuen i creuen en qui som, que veuen i creuen en el que sentim i deixem escapar entre marxes mores i l'esclatar d'una tradició. A la seva dreta, una dona, la nostra primer tros, altre exemple generacional de digna menció. Tots porten escrit a foc en la pell l'orgull mossàrab, i d'ells, d'Ignacio Bordera i José Pedro Jordà. Amb el recolzament incondicional de Sílvia Sam, mou la corrent que ens porta fins al símbol que va a representar-nos. L'estudi d'art WorldPatch ha sabut captar l'esperit de l'escenificació de les nostres ambaixades. Partint de la figura d'un mossàrab elevant al vent del seu Parlament, han buscat l'elegància del gest traslladat a un concepte minimalista i identificatiu. Podem veure sense cap dificultat com la silueta d'un home pren la forma de la mitja lluna, quedant referenciada la figura del banderer i la seva tasca per aportar l'ensenya del bàndol moro. Rodant aquesta imatge i aprofitant l'obertura per a simular l'obertura de la boca, obtenint l'efecte de l'ambaixador cridant cap amunt, transformant a més l'expressió de la seva veu en el barret roig de la nostra vestimenta, que per la seva forma trapezoidal ens crea l'efecte perfecte d'expansió. Li donem identitat dividint-la en franges i introduint els colors representatius de la comparsa. Es completa amb una tipografia senzilla i fina per a una perfecta lectura. Aquest conjunt es trasllada fins a la plaça Major, així dilluns en què la festa es torna una guerra sense por ni maldat, on floreix una tempesta de fum i pólvora que es passeja entre xilabes i dalmàtiques, on es juga amb el soroll del retronar dels argabusos i els trabucs, que detenen el seu sonar per donar pas a la paraula sagrada. Senyores i senyors, aquest és el so de la mitja lluna. Format pel sentiment mossàrab, per les fibres de tots els que estem i han estat a la comparsa, alçant-se des d'un mosaic d'estima, clamor i alegria, construït per l'amistat i la il·lusió, aferrat al sentit de tots i cadascú de nosaltres i alimentat de costums, fervor i cultura festera. Però fixeu-vos bé, perquè eixa mitja lluna no és altra cosa que el somriure d'un poble que mostra l'alegria de la seva festa. Una festa que un any més alçarà la seva magnífica figura per omplir-nos de goig. Un goig que els cruzados, cides, benimerins i mossàrabs convertirem en l'espina dorsal de les festes de moros i cristians del 2015.